Benicarló prorroga fins al 9 de desembre les restriccions per a frenar la propagació del virus al municipi. D'aquesta manera, els centres de dia continuen amb l'activitat suspesa, així com les visites guiades i els esdeveniments esportius no regulats pel Consell Superior d'Esports. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Senia. és dimecres 18 de novembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El Regidor de Sanitat de Tortosa assegura que la construcció d'un nou hospital és una necessitat sanitària. És per això que demana el Departament de Salut que escolte els professionals abans de prendre decisions sobre l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta i de descartar la construcció d'un nou hospital. L'Ajuntament de Morella ha visitat les obres de restauració del castell per veure el seu abans. De moment s'han instal·lat dos dels quatre contraforts a la part exterior de la muralla i també s'han actuat en la teulada de la torre de la Pardala. Nena. Segueix la polèmica al voltant de la construcció de la planta de compostatge a Aldover. Davant el revolt que ha aixecat entre la ciutadania, l'alcaldessa Rosalia Pegueroles, ha explicat que l'Ajuntament només ha seguit la llei per tramitar el projecte. El circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre prepara un certament diferent per al 2021. Si la pandèmia ho permet, la cursa Trencà Cims de Pauls i la cursa del Pastisset de Benifallet es faran amb el format habitual, però la resta serà virtual. L'Ajuntament de Benicarló prorroga les restriccions per a fer front a l'augment de contagis al municipi fins al 9 de desembre. Així les visites guiades segueixen ajornades, continua la prohibició d'accés públic a esdeveniments esportius no regulats pel Consell Superior d'Esports i els centres de Dia continuen amb l'activitat suspesa. L'alcaldessa de Benicarló, Charo Miralles, ha firmat un nou decret amb les mesures que s'aplicaran a la localitat per frenar els contagis i que s'allargarà fins al 9 de desembre. Aquestes mesures segueixen sent les mateixes que el passat 30 d'octubre i inclouen la suspensió de l'activitat als centres de dia municipals i també gestionats per entitats socials, així com l'activitat de la unitat de respir. Tot i això, el cessament de l'activitat anirà en gran funció de l'evolució de les dades de contagis perquè des de l'Ajuntament no descarten reobrir els centres abans del 9 de desembre si les circumstàncies ho permeten. Tanmateix, el tancament de parcs estarà vigent fins al 29 de novembre. D'altra banda, el decret manté la decisió de no seguir espais municipals i l'ajornament de les activitats previstes amb guia turístic. En relació amb les activitats esportives, el parc de Calistènia continuarà tancant, quedant prohibida l'assistència de públic als entrenaments i competicions oficials, excepte en el cas de competicions regulars pel Consell Superior. I pel que fa als espais culturals, el MUCB podrà acollir visites sempre que no supere un terç de l'aforament de les sales i espais tancats del museu. L'auditor i Pedro Mercader manté la programació reduint l'aforament al 25% i en cas d'actes que s'organitzen sense espais a l'aire lliure, el públic haurà d'estar assegut i no podrà superar el 50% de l'aforament autoritzat. reaccions a l'anunci de l'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. L'exregidor de Sanitat de Tortosa, Xisco Laosa, ha demanat que s'escolte als professionals de la salut abans de descartar la construcció d'un nou hospital. L'exregidor de Sanitat de Tortosa, Xisco Laosa, ha demanat al Departament de Salut que escolte els professionals abans de prendre decisions sobre l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta i de descartar la construcció d'un nou hospital. La OSA ha afirmat que després de 14 anys de projectes i promeses, els professionals de la salut també han de dir-hi la seva. Han passat 14 anys que han hagut diferents projectes que cap ha estat viable, cap s'ha fet, que s'han pagat, però que continuem amb la mateixa problemàtica. Jo crec que s'ha d'escoltar els metges, les infermeres, la gent que està treballant al l'edat de la cinta per a que tingui una visió més acurada i potser menys interessada del problema. Que no ens vinguen en promeses que després no compleixen. Estem ja cansats d'esperar. I crec, honestament, que mereixem el que altres necessiten i el que altres demanen. La OSA ha volgut replicar el diputat republicà Lluís Salvador, que fa una setmana va assegurar que tothom sap que no hi ha recursos per fer un hospital nou. Segons l'exregidor, des del 2006 han tingut temps de cercar diners o bé de reservar partides cada any per tirar endavant el projecte. Si falten diners, que es vagin a buscar els diners. Perquè Lluís Salvador, la setmana passada, mm -hmm. si no recordo malament, va fer unes declaracions dient que tothom, tothom sap que, que no hi ha recursos per a, per a un nou hospital. Evidentment que possiblement no hi ha recursos si és en la partida pressupostària d'enguany. Però des del, 2000, des del 2006, que jo era regidor de, de Sanitat a l'Ajuntament de Tortosa, fins ara han passat 14 anys i s'han fet moltes partides pressupostàries a nivell de salut. Per què no s'anava destinant cada any un tant per a poder-ho fer a Tortosa? Dic a Tortosa o a les Terres de l'Ebre, perquè necessitem un hospital. Que busquen els diners. Perquè segons per a què, sembla ser que sí que hi ha diners. I segons per a quin lloc, sí que hi ha hospitals nous. La OSA també ha afirmat que la construcció d'un nou hospital és una necessitat sanitària, així com una urgència des del punt de vista territorial. Per què? Quan parlem de sanitat i quan parlem d'educació, no estem parlant ni de metges, ni de mestres, ni de pacients, ni d'alumnes, només. Estem parlant de territori. Un territori, si es vol desenvolupar, necessita una bona oferta sanitària i una bona oferta educativa, a més d'altres coses. Però aquestes dues són qüestions fonamentals. L'Ajuntament de Tortosa encara no coneix el projecte de retirada del monument franquista amb el que treballa el Departament de Justícia. Ho ha dit el primer tinent d'alcalde, Enric Roig, a l'entrevista de l'Ebre al dia, que també ha acusat als partits de l'oposició de voler desgastar el govern municipal. Roig assegura que no han paït encara que el PSC hagi entrat a governar amb Meritxell Roger. Sense notícies del desmantellament del monument franquista a l'Ajuntament de Tortosa, un dia després que la consellera de Justícia, Esther Capella, anuncies que en breu es coneixeria, a l'Ajuntament no en tenen cap constància. Jo com a regidor d'Urbanisme i Penetrient no tenim cap constància de, per part del de Departament de Justícia de que hi hagi cap projecte, bon projecte, al qual nosaltres hauríem de donar la llicència oportuna en els informes corresponents, en aquest cas ara la G, cap constància. Per tant, per això li dic que em sona molt a Ufepe Colombs, bueno, però bueno, ho veurem, si ho ha promès, ho veurem, esperem. Això és el que ha dit el primer tenent d'alcalde Enric Roig a l'entrevista de l'Ebre al dia, on també ha acusat els partits de l'oposició d'ajuntar-se per desgastar el govern municipal. El que no pot ser és que quan l'alcaldessa truca a cada un dels portaveus, els informa, ningú diu res, després hi ha com una mena de complot, com xorça, de dir, anem a erosionar el govern. Mira, ara no toca erosionar els governs. Jo penso que a Tortosa el que està passant és que no s'ha assumit, no s'ha assumit que el PSC ha entrat al govern municipal, eh, però, claro, que recorde tothom qui va rebutjar d'un govern d'esquerres al PSC. Esquerra i movem. Roig ha deixat clara l'oposició dels socialistes al projecte d'ampliació de l'hospital presentat per Salut, que consideren inviable tècnicament. Insisteix en un nou hospital i acusa Esquerra de no prioritzar les terres de l'Ebre quan es plantegen a Girona, Olot, Viladecans, a Tarragona, que es plantegen a l'Ebre també falta un hospital de referència que no tingui els problemes de mobilitat que té i, per tant, que estigui adequat al segle XXI. Per tant, mos mereixem, mos mereixem no les molletes, sinó mos mereixem lo passen, eh? I els recursos, i aquí contesta el senyor Salvador, els eh? recursos quan volen se troben. Enric Roig també ha avançat que el govern municipal de Tortosa està treballant en l'ampliació parcial de l'auditori Felip Pedrell, una reforma del vestíbul i de la sala d'actes que permeti optar a la subvenció del govern català de 250.000 euros després que l'oposició tombés en dues ocasions el projecte de reforma integral de l'equipament. Representants de l'Ajuntament de Morella han visitat aquest dilluns les obres al castell per veure el seu abans. En aquests moments s'està treballant en les torres de Sant Francesc i la Pardala i en un tram de la muralla. Les obres de restauració que s'estan portant a terme al Castell de Morella continuen sense incidents. En aquests moments els treballs se centren en un dels trams de la muralla i de les torres de la Pardala i Sant Francesc. Aquestes obres que asseguraran l'estabilitat d'aquesta part del castell compten amb un pressupost d'1,5 milions d'euros. Els treballs que s'estan executant eren necessaris per a conservar les dues torres i la muralla del castell que patien greus danys, fet que posava en perill l'estructura i han pogut veure com ja s'ha reconstruït i ja s'ha rehabilitat doncs, pràcticament tot el llenç de, de muralla de la part de, de baix que connecta aquestes torres en el que seria la zona de, de la guarderia, no? eh, tota aquesta part exterior, ja s'han construït eh, dos contrasforts dels quatre que, que, que aniran i després pues, bueno, ja estan molt avançades també la reconstrucció de, de les torres. En aquests moments podem veure com s'està construint el nou teulat de, així de la torre de, de la Pardala i també serà molt interessant i ara ens falta acabar de, de visitar també el que serà la nova plaça on està doncs, bueno, tota l'estàtua de Cabrera i xellens de, de muralla dels més antics de, de tot el castell, on podem veure totes les fases constructives. Aquests treballs no només permeten recuperar aquesta part danyada i comptar amb una nova zona visitable, sinó que també beneficiaran l'economia local, ja que les actuacions mobilitzen un gran nombre de recursos i treballadors. Destacar com dic, la gran inversió que, que s'està fent, el nombre tan important doncs, de persones que estan eh, treballant, a més, doncs, bueno, és la empresa Urcotex, que és l'adjudicatària, està treballant, la veritat, en molts proveïdors i empreses locals i d'ací de, de la comarca, que també és d'agrair, i com dic, doncs, bueno, una inversió de més d'un milió i mig d'euros, quasi, i, doncs, bueno, com diem, molt important per al castell i que continuem no?, en esta millora eh, del nostre monument més important. De moment, els treballs de restauració al castell de Morella avancen a bon ritme, tot i que encara no hi ha una data per a la seva finalització. Segueix la polèmica del projecte de la construcció d'una planta de compostatge de gallinassa a Aldover per l'empresa avícola Roig Orgànics. Davant el revolt que ha aixecat entre la ciutadania del municipi, l'alcaldessa d'Aldover, Rosalia Pegueroles, ha alegat que l'Ajuntament només ha seguit la llei per tramitar el projecte. L'alcaldessa del Dover, Rosalia Pegueroles, defensa que l'Ajuntament ha seguit tots els passos per tramitar el projecte d'una planta de compostatge de gallinassa al terme municipal. L'alcaldessa ha alegat que ells no tenen competències urbanístiques, però sí ambientals. Per això, vetllaran que el projecte, que ja ha causat rebuig entre part de la població, segueixi tota la normativa. En postura de l'Ajuntament, nosaltres estem bastant, bastant limitats en el qual és la part urbanística perquè són, són competència de, de, de lo que és la CUT. La part ambiental és la que ens toca a terme municipal perquè porta al Consell Comarcal. I és aquí, en nosaltres, hem de posar-hi, la veritat, molt d'incapeu a que les coses es facin de, de manera rigorosa. L'únic partit de l'oposició, el PSC, es mostra contra la planta i reclama a l'Ajuntament a fer una consulta popular abans de tirar-lo endavant. Sempre ens hem oposat a la instal·lació d'una planta de fem sòlids de gallinassa al poble del Dover. De fet, els anteriors alcaldes del PSC ja s'hi van oposar perquè no beneficia el nostre poble. L'oposició també denuncia falta de transparència. Diuen que no se'ls ha informat ni a ells ni a la ciutadania, però admeten que el ple del 8 d'octubre es va donar compte del decret d'alcaldia pel qual s'iniciaven els tràmits de la planta. posició penso que és la, la menys adequada per a parlar d'això. Mm, saben perfectament que la tenen la informació al seu abast de la mà, poden mirar tots els expedients i, evidentment, jo entenc que com a, com a persones que estan a l'Ajuntament, han de tenir tota la informació. L'alcaldessa defensa que ells pretenien fer una assemblea oberta als veïns i veïnes a l'octubre, que no s'ha pogut celebrar per la situació sanitària. Tot i així, es compromet a fer-la un cop les mesures sanitàries, una reunió que ja s'hagués pogut fer al juny, quan el projecte es va sotmetre a informació pública al butlletí oficial de la província de Tarragona, quan encara es podien presentar al·legacions, un termini que va finalitzar el 5 d'octubre. La Diputació de Castelló ha aprovat per unanimitat el Pla d'igualtat d'oportunitats entre homes i dones. La decisió s'ha pres després de 13 anys de l'aprovació de la llei. A la votació, la Diputació de Castelló ha aprovat el Pla d'igualtat amb el vot a favor de tots els grups polítics i dels departaments de l'ens provincial. "Hoy és un dia important para esta institució. Ja que aprovamos, aunque sea con más de una década de retraso, el Plan de Igualdad de Oportunidades entre Mujeres y Hombres de la Diputación de Castellón. Un plan que ha sido consensuado y en el que han participado todas las fuerzas políticas y agentes sociales con representación en esta Casa. De hecho, fue el primer paso nada más crear el área de igualdad constituir una comisión negociadora del Plan de Igualdad, incorporando a la misma a todos los partidos políticos, sindicatos, así como el personal técnico de las principales áreas vinculadas, recursos humanos, igualdad, formación, contratación y prevención de riesgos laborales, a quienes impartimos una formación básica en materia de igualdad entre mujeres y hombres, para que todos los miembros de la comisión tuvieran unas competencias adecuadas a la hora de redactar el Plan de Igualdad, establecer conceptos y diseñar estrategias que primer Platin tindrà una vigencia de 4 años, fines al 2024, y cosa de Treche e Iso espera solí la igualdad efectiva en las oportunidades desde el organismo de gobierno. El objetivo general de este plan de igualdad es difundir y visualizar una cultura de la organización comprometida con la igualdad de oportunidades de mujeres y hombres y predisponer a toda la organización para trabajar hacia este objetivo común. Serà fundamental eliminar els obstacles existents per a la consecució de la igualtat real actuant sobre les normes, però també sobre les estructures, mentalitats i costumbres. Tots els departaments de la Diputació han treballat conjuntament amb l'àrea d'igualtat per a poder realitzar aquest pla d'igualtat d'oportunitats. Ara falta començar a aplicar-lo per a aconseguir els objectius. Salve i respectem és el lema de la nova campanya que ha impulsat l'Institut Català de les Dones per lluitar contra les violències sexuals a les terres de l'Ebre. La campanya ha sorgit de la formació i treball realitzat amb tècnics de 17 ajuntaments i consells comarcals de territori als quals se'ls farà arribar per a la seva distribució polseres i bosses amb aquest lema. L'Institut Català de les Dones ha engegat una nova iniciativa de sensibilització per avançar en la lluita contra les violències sexuals a les Terres de l'Ebre. Es tracta de la campanya Xalem i Respectem, adreçada especialment a l'oci nocturn. La presidenta de l'Institut Català de les Dones, Laura Martínez, ha remarcat que, malgrat s'han suspès festes i festivals, continuen havent agressions al carrer i a casa contra les quals cal lluitar. En la realitat que avui dia donada la pandèmia i les restriccions socials, s'han suspès moltes festes i però les agressions sessuals continuen a veure, al carrer i a casa. Hem de tenir en compte que, vols als carrers i a les places s'ha traslladat a dins les cases. I per tant, haurem de canviar la forma de votar-ho. I les campanyes de sensibilització es devenen més importants que mai, perquè no tenim aquests agents socials que eh, estarien al carrer, a les festes majors, que trobem els punts vides, que trobem molts, molts més eh, agents que poden intervenir en la situació. La coordinadora de l'Institut Català de les Dones a les Terres de l'Ebre, Carme Valls, ha explicat que la campanya ha sorgit de la formació i treball realitzat amb tècnics de 17 ajuntaments i consells comarcals del territori, als quals se'ls farà arribar per a la seva distribució 10.000 pulseres i 5.000 bosses amb el lema Xalem i Respectem. Durant el mes d'octubre han fet una formació a l'Institut Català de les Dones, aquesta formació eh, que l'han pogut eh, fer 30 persones de 17 ajuntaments diferents, entre personal tècnic també algunes regidores, també els Consells Comarcals i els CIATS han col·laborat i d'allí, del treball d'aquest curs, és d'on ha sortit aquest lema i aquest sublema. Per tant, ja portava el que era la formació que d'allí havia de sortir. Per tant, bueno, com podeu veure, xalem i respectem. Evidentment, no cal ni dir-ho, no, que és un, un missatge que és nostre, propi de les Terres de l'Ebre, perquè, perquè la paraula xalem realment per a, per a potser comprendre-la, a millor som d'aquí, no? Per a nosaltres sabem el que és a la vol dir, bueno, evidentment, nosaltres ja ho sabem, divertir-se, passar-ho bé, però evidentment basant-nos en el respecte. Tot i que aquest proper 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones, no es podrà sortir massivament al carrer, es demana realitzar un minut de silenci a les 12 amb l'objectiu de controlar l'acumulació d'algues i proliferacions de plantes aquàtiques, Endesa realitza aquest dimarts un desenvasament extraordinari del riu Ebre en el seu pas per Flix. Acordada amb la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, aquesta actuació alliberarà 1.200 metres cúbics d'aigua fins a tres cops en només 11 hores. Flix veu com aquest dimarts el riu Ebre baixa amb virulència en el seu pas per la població i es menja fins i tot part de la llera i els camins que el voregen. No és un fenomen natural, sinó una actuació acordada entre Endesa i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre amb l'objectiu de controlar les poblacions de macròfits. Desembassaments extraordinaris com aquests se solen realitzar la primavera i la tardor i en aquest cas s'allargarà 11 hores on en tres pics del dia concrets s'alliberaran fins a 1.200 metres cúbics d'aigua per segon. La voluntat és la de garantir el manteniment ambiental del meandre i alhora sanejar el riu de les algues que s'acumulen en el seu pas pel Baix Ebre. Pel que fa als pantans de les Terres de l'Ebre en el darrer any, Mequinensa marca 253 hectòmetres cúbics menys d'aigua que la mateixa època del 2019 i Ribarroja un 0,17 menys. Unes dades que no segueixen la tendència dels pantans de la Conca de l'Ebre. Mentre que la mitjana dels últims 5 anys s'ha situat a 4.259 hectòmetres cúbics, un 53,8 de la capacitat total, a dia d'avui és de 5.070 hectòmetres cúbics, un 10,20% més i un 7,7% més que l'any anterior. Els alumnes de l'Aulari de Castellfort, del Cras i han visitat aquest dimarts el poblat Iber i de l'edat de ferro de la Lloma Comuna per conèixer de primera mà els treballs d'excavació que s'estan desenvolupant a aquest llaciment. Els xiquets i xiquetes de l'Aulari de Castellfort han visitat el poblat hivern i de l'edat del ferro a la lloma comuna amb l'arqueòloga Anna Vicià per veure les excavacions que s'estan duent a terme en aquests moments al jaciment i que finalitzen aquesta setmana després de dos mesos de treball. I la veritat és que els resultats són molt bons perquè confirmen un poc el que es va excavar ja l'any 2010. En el que és el poblat se va excavar eh, com a mesures compensatòries de quan es va fer els parcs eòlics, se va excavar i consolidar una part, i per altra banda, hem continuat els treballs de consolidació i restauració, també eh, perquè bueno, des del 2010 no s'havia fet ninguna intervenció. Això és una zona de... que passa molt de perquè és una via pecuària. Aleshores, a l'estat obert, la ravera pasturava per damunt del poblat i s'havia bueno, havia erosionat i deteriorat molt les estructures. L'any 2010 i al voltant de la construcció dels parcs eòlics de Folk 1 i 2 s'excavava el jaciment. Una dècada després s'ha condicionat continuant amb les excavacions i amb el tancament de tot el recinte. El que hem fet és eh, fer una neteja important i rehabilitar eh, les estructures en, les en, en pedra en sec, totes les pedres que estaven caigudes, i donar-li tot, tot el que és el jaciment, un, un conjunt. A més a més, eh, també hem ballat, el, hem fet un tancament perimetral de l'àrea excavada, en el qual esperem que, que es conserve ja durant molts anys. Els més menuts de Castellfort han pogut observar aquests xavansos encara que ja coneixien tots el poblat hivern. Ja havien vingut ja en, el, en, en, les seues famílies, havien vingut a visitar-lo, però la veritat és que s'han sorprès un poc perquè està molt, molt més bonic i molt més treballat del que ells havien descobert en un primer moment. Des de l'equip arqueològic es destaca la importància de donar a conèixer en l'àmbit escolar aquests treballs que han comptat amb la presència d'alumnes de l'IES Vilafranca i també amb aquesta visita de l'Escola de Castellfort. Tornen les excavacions arqueològiques al Matarranya, concretament al jaciment ibèric Els Castellans, situat en el terme municipal de Queretes. Les excavacions antigues i les que s'estan duent a terme ara han deixat al descobert un poblat que destaca pels seus imponents elements defensius. Els segles III i IV abans de Cris va ser una època d'esplendor per la cultura ibèrica i d'eixe període han quedat importants vestigis per tota la zona del Baix Aragó. Els castellans és un poblat en altura que, segons les interpretacions, podria pertànyer a l'elit de la població que habitava la zona en aquella època. En destaca la seva fortificació escalonada amb murs fossats i, finalment, un imponent bastió de pedra molt ben conservat. Es un tipo de, de poblado en el que predomina esa componente militar y defensiva, pero que en su interior lo que vemos es que hay estructuras y, y viviendas que pertenecen a lo habitual y normal, que es en una casa, pues estructuras para el, la transformación del tejido, para la, los telares, estructuras para la transformación agrícola, pues para molinos, para poder hacer alimentos, almacenar alimentos, en fin, lo que es un pueblo normal, lo único que especialmente fortificado. por aquella momento en el que o la inestabilidad o el prestigio social que generaba la vinculación a lo militar pues eh, hacía entonces a una parte de la población vivir en estas zonas elevadas como en castillos, a fin de cuentas. L'actuació arqueològica que s'està duent a terme busca completar els treballs que es van fer ara fa 100 anys amb tècniques i coneixements actuals. Y aparte de esa intervención, que es más científica que, otra, eh, que otro tipo, el siguiente paso es la restauración y reintegración de las estructuras que han quedado a la intemperie durante 100 años, a través de la cartografía antigua y la moderna, y rehacer un, un, o acondicionar un poco más a, a la vista los muros y las... calles y viviendas para que sean más fácilmente interpretables por el visitante. El objetivo es que quede como el cercano inmediato yacimiento que tenemos detrás de San Antonio de Calaceite o cualquiera de los del entorno. Esta primera fase del projecte s'allargarà fins a finals d'any i la intenció és que els castellans i jaciments que hi ha pel voltant es puguin investigar a nivell científic i incorporar-los a la xarxa de rutes i veres del Baix Aragó per donar-los a conèixer pel seu important valor patrimonial i històric. El coronavirus ha fet que en guany només s'hagin pogut celebrar tres curses del circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre. De cara al 2021, les cites de Pauls i Benifallet es celebrarien sempre que la pandèmia ho permeta amb el format habitual, però la resta del certamen seria virtual. El circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre s'ha vist afectat aquest any per la situació provocada per la pandèmia, que només va permetre que es disputessin tres curses abans de que arribés el coronavirus. Així les coses, de cara al 2021 s'ha preparat un certament diferent. A dia d'avui hi ha dos curses que es faran amb el format habitual, sempre que la Covid-19 ho permeti, i són la trencacims de Pauls del març i la cursa del pastisset de Benifallet al setembre. Paral·lelament, l'Associació Esportiva de Curses per Muntanya de les Terres de l'Ebre ha proposat fer un circuit virtual, com explica el seu president Manel Sanauja. Paral·lelament, el circuit de curses de muntanya, la Junta, el que ha proposat és fer un circuit virtual. Què és això? Baixar-se una aplicació al mòbil que es diu OTR, Open Trail Races, que, ja ho diu la paraula, són curses de muntanya obertes, que cadascú en l'aplicació va a, a, la cursa on nosaltres ja traurem un calendari, a la web, i podrà fer aquella cursa lo dia de la setmana que vulgui i en qui vulgui. Una vegada acabat les seues dades de de la cursa pujaran a, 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 un, a una classificació general que tindrem i anirà per eh, anirà per zones vale? bàsicament zones vull zones climàtiques primavera, tardor i hivern d'acord? I llavors serà, cada zona tindrà unes curses assignades, quadre en cada, en cada zona, ¿vale? Cada una serà un campionat, serà campionat de primavera, campionat de tardor i campionat d'hivern. A l'hivern hi ha ja previstes les curses de Tortosa, Pinell, Miravet i Pauls. A la primavera hi haurà les de Xerta, la Sènia Amposta i Mas de Barberans i a la tardor les de Benifallet, Alcanar, Ulldecona i Mora d'Ebre. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts de 7 de novembre. Que tinguin una molt bona nit.